Treballar en equip és una competència fonamental. Molts cops utilitzarem documents que altres companys, a més de nosaltres mateixos, haurem de complimentar. Cal que confiem en els nostres companys, però també està molt bé saber qui ha introduït o modificat una certa informació per tal de poder polir errors si aquests existeixen. L'opció Control de canvis ens permet fer-ho. El seu funcionament és el següent. La trobarem en el menú Revisar, grup d'opcions Cambio i Control de canvis. Aquesta opció ara mateix està desconnectada. Per tant, clicarem a Ressaltar canvios i farem un clic a la casella de Efectuar control de canvis al modificar. Ara ja estan totes les opcions activades, només les hem de definir. La primera fa referència al quan. Amb la llista desplegable podem veure les opcions i podem matisar en quines condicions se faran el control de canvis, des d'una data concreta, totes, des de la darrera vegada en què es va guardar. També podríem activar la casella del qui. En aquest cas, els canvis faran referència a tothom o a tothom menys a mi mateix. I també on, és a dir, establir una zona on se faci la revisió de canvis. Per exemple, en aquest cas ho farem per la primera i la segona avaluació, però no pas per la tercera. Mantindrem activada l'opció de ressaltar canvis en pantalla i ara ja podem acceptar. Quan ho fem, el llibre ens demanarà per guardar els canvis. Acceptarem. A partir d'ara ja podem anar introduint la informació corresponent d'una forma normal. Per exemple, com podem veure, les caselles que hem definit a la zona de canvis apareixen amb una senyal blava a l'extrem superior esquerre. Si féssim el mateix amb una zona no definida, fixem-nos com no apareix aquesta senyal. I què ens indica aquesta senyal? Si ens hi acostem, podem comprovar com ens indica qui és l'usuari que ha fet la modificació i quan, i a més ens indica el canvi que hem fet a partir de la informació inicial, en aquest cas no hi havia res en aquesta casella, i s'ha canviat a un set. Com podem comprovar, la supervisió és total. Podem realitzar qualsevol esmena que nosaltres creiem oportú. En aquest cas, veiem com ens comunica la darrera d'aquestes esmenes. La celda que abans contenia un 7, ara conté un 8. Així doncs, control de canvis es converteix en una magnífica opció per treballar en equip, poder saber qui fa els canvis, de quina informació ha passat i d'aquesta manera portar una completa supervisió d'un document en concret.